El síndic de Greuges, Rafael Ribó, i el director de Relacions amb Entitats i Empreses, Francesc Vendrell, es van reunir aquest dimarts amb els municipis afectats per les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs per tal d'avaluar els recursos i mecanismes disponibles per implementar els seus plans de seguretat nuclear exterior. A la reunió van assistir representants de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, així com d'altres municipis ubicats en un ràdio d'entre 0 i 10 quilòmetres de les centrals, que correspon a la zona 1, i d'un ràdio d'entre 10 i 30 quilòmetres o zona 2. Els temes tractats van ser les mancances per part d'alguns municipis en quant a mitjans, recursos, infraestructures i mecanismes per poder implantar de manera efectiva i segura els plans de seguretat nuclear exterior. Nosaltres hi vam anar per deferència amb el síndic de Greuges perquè no és el nostre cas. És a dir, el nostre municipi ja té els seus plans d'emergència actualitzats, ja tenim la megafonia correctament, tenim tot el que toca ja ho tenim actualitzat. Bastants pobles, segons ells, no tenen els seus plans actualitzats, no tenen cap resposta de la subdelegació de govern, els fa falta mitjans, en un moment d'evacuació doncs, les pastilles i això no saben on les tenen. És a dir, una sèrie de mancances que les van posar en coneixement del síndic de Greuges. Aquest, però, no és el cas del nostre municipi. Crec que pels municipis que tenen aquest problema és una cosa doncs, que pot estar bé. El que sí que vull significar és això, que el nostre municipi no té aquests problemes, ne pot tindre uns altres, però a nivell de seguretat i a nivell de protecció civil i la relació que tenim amb la amb subdelegació del govern és totalment correcta. Per tant, nosaltres ajudarem en aquests municipis amb el que puguem, amb informació, amb tot el que necessitin, però clar, crec que això és un problema que és subdelegació del govern la que s'ha d'encarregar. El síndic es va comprometre a la reunió a actuar d'ofici per tal de portar les peticions davant el Parlament de Catalunya, les empreses nuclears i la subdelegació del govern.